La transparència política és la solució a la corrupció a Catalunya més enllà de les lleis. Així ho assegura el diputat de la CUP, David Fernández, a la presentació del llibre Cop de CUP que va tenir lloc a la Biblioteca Ramon Vinyes de Berga. Segons va afirmar Fernández, és necessari acabar amb el nepotisme i cal posar fi als casos de corrupció dins de l'àmbit polític. Va dir que Cop de CUP és un llibre d'investigació periodística que explica quina és l'essència del partit i on s'analitza l'evolució del grup en els seus 40 anys d'història. Moltes persones que no coneixien el que era la CUP, quan se'ls diu que la CUP oficialment neix al 1986, doncs se sorprenen o s'estoren o no acaben de visualitzar en l'espai polític. I és una història, és un capítol de 60 pàgines, gairebé molt condensat, amb una història que pensem que conté els elements imprescindibles per entendre una història que arrenca ara fa 40 anys, sota la dictadura, el 1968, quan es configura l'esquerra independentista moderna, quan uns pocs i unes poques, en temps de silenci, contra el silenci, doncs, elaboren una equació política avui resolta, encara, que és impossible el ple alliberament nacional dels països catalans sense l'alliberament social al mateix temps. La història fins avui és molt llarga, és convulsa, està plena de dificultats, d'exilis, de presons, de tortures. Per Julià de Jòdar, la CUP ha tingut sempre coherència. És increïble que hagi tingut tanta, sobretot, coherència. Que no hagi estat mera demagògia, com fan, què sé jo, els de Ciudadanos. Que no hagi estat contínuament, per dir-ho així, canviant d'iris, canviant de color, com fa Iniciativa per Catalunya, que segons com agafa elements de la CUP, se'ls queda i se'ls apropia, per tal de fer una radicalitat que profundament no sent i que no practica, etc etc. D'on ve això? Ve d'un fil conductor, antic, constant, continuat, de treball, de lluita i de consistència. Des dels inicis de l'esquerra independentista fins a l'actualitat, el llibre repassa la història, però també la veu des de dins de la CUP i des de fora. L'acte de presentació va atreure la presència d'unes 40 persones, entre elles regidors i exregidors de la CUP de Berga i simpatitzants del partit a la comarca.